Bé, bon dia, em presento, soc Enric Serra, treballo a la Universitat Autònoma de Barcelona en el seu servei lingüístic i us vinc a presentar una experiència. La meva intervenció és bastant diferent de la del company, tot i que l'unificació i MOOCs, com veurem, de fet en realitat es relacionen. Us explicaré l'experiència de creació i gestió d'un curs MOOC des del nostre servei lingüístic. Bé, aquest curs MOOC, de seguida explicarem què són els MOOC, s'adreça no pas al català, sinó a la llengua anglesa, però intentarem aquí, estem treballant també amb el català, però intentarem aquí exposar aquesta experiència i veure si és extrapolable a altres llengües, l'occità, el català o altres llengües, realment si tenim camp per córrer en aquest terreny. És un MOOC que s'adreça en concret als nostres professors universitaris que volen fer el pas a començar a fer les seves classes en anglès, els nostres i els d'arreu del món, perquè els MOOC, com sabeu, és un tipus de formació oberta a qualsevol persona que s'hi vulgui formar. Aquest projecte ha estat realitzat entre l'any 2013 i és viu encara en l'actualitat. Bé, d'entrada, ens podríem preguntar potser què són els MOOC, què és aquest nou fenomen d'ensenyament per mitjà de la tecnologia. Bé, els MOOC són la sigla, la següent, són cursos oberts, massius i en línia, aquesta nova forma d'ensenyar, o més aviat d'aprendre. Bé, són la sigla, ara la desglossarem, també es diu de seguida que la sigla, cadascuna de les lletres d'aquesta sigla té matisos, té molts matisos, perquè els MOOC en realitat és un fenomen una mica difús. Són cursos, en primer lloc, és a dir, són experiències muntades, articulades de formació, per bé que hi ha excepcions. Són cursos en línia, és a dir, que es troben a la xarxa, per bé que també poden integrar experiències de formació blended, mixta, semipresencial, combinant presència i xarxa. Són cursos gratuïts, per bé que, i la gràcia és aquesta, que siguin gratuïts, és a dir, es tracta al capdavall de l'evolució del que seria posar els coneixements en obert a la xarxa, iniciada ja fa una colla d'anys amb objectes d'accés lliure per qualsevol persona a la xarxa. Però sabem també que gratuïts del tot no ho són, que per obtenir les certificacions, si més no actualment, hem de pagar una quantitat, però en principi els materials són accessibles per qualsevol persona. Qualsevol persona pot entrar en un MOOC a la xarxa i formar-se. Gratuïts del tot no. Bé, i massius, en realitat els primers MOOCs tenien, de vegades, hi ha una experiència concreta dels primers, de 160.000 persones formant-se en un mateix curs. Bé, són massius, realment, però han deixat de ser tant. A les últimes tendències més aviat és de tenir uns milers d'alumnes o fins i tot menys. Per tant, també hi hauria matisos en això. Els MOOC és aquest fenomen que va arrencar cap a l'any 2007-2008, hi ha les primeres experiències. El 2012, el diari New York Times publicava que el 2012 era l'any MOOC, és el moment en què explota aquest fenomen, i des d'aleshores no ha parat de créixer. Per tant, es tracta una mica de veure per on van els trets, intentar ser-hi i intentar veure si en podem aprendre alguna cosa del fenomen MOOC i podem aplicar-lo a les nostres llengües. Bé, fixeu-vos que actualment, bé, 2016, les universitats implicades en MOOCs són 700 o més de 700. Els cursos MOOC, aquí venim a comentar-ne un d'aquests 6.850 que ja hi havia el 2016 a la xarxa i els aprenents es compten per molts milions. Bé, els MOOC exactament on els trobem? Els trobem a dins de plataformes MOOC empeses per les universitats americanes, en primer lloc, al principi, de bon començament, per bé que aquestes plataformes després han anat diversificant-se i tenen presència arreu del món. Les més conegudes són les que teniu en pantalla, Udacity, MyriadX, edX, una plataforma també xinesa, potser menys coneguda per nosaltres en general, que és Xuetang, bé, que està entre les 5 primeres, i especialment Coursera. Bé, Coursera és la plataforma, probablement per volum de MOOCs i de partners, és la plataforma més destacada. Nosaltres, justament, hem tingut la sort, perquè podem considerar una sort, que el nostre curs, que ara us explicaré una miqueta com l'hem fet i com l'estem explotant, l'hem pogut allotjar a la plataforma Coursera, cosa que evidentment dona una visibilitat en el producte. Bé, m'agradaria explicar-vos a continuació el context de creació i de llançament del nostre MOOC, d'aquest MOOC que s'anomena English for Teaching Purposes, és a dir,
l'anglès adreçat a finalitats d'ensenyament en l'àmbit universitari. Bé, en primer lloc, una pinzellada ràpida. Les universitats lluiten per la internacionalització, per atraure estudiants estrangers, per incorporar més anglès. Per tant, aquest és una mica un tret de context. En segon lloc, us parlo des d'un servei lingüístic en què sempre hem intentat ensenyar en tecnologia, quan va arrencar l'internet Seri, quan van començar les aplicacions Seri, crear-ne alguna, quan han aparegut els MOOC, doncs intentar fer alguna cosa per conèixer-ho, per veure els pros i els contres d'aquesta experiència formativa. I us parlo també d'un servei amb un equip multidisciplinari. Si voleu crear un MOOC, sense un equip multidisciplinari és impossible fer-lo, perquè nosaltres, per exemple, tenim tot un laboratori de multimèdia. Sabem que en els MOOC l'element essencial són els vídeos. Aquestes plataformes al capdavall allotgen vídeos i algunes eines de comunicació perquè els alumnes lliurement s'hi formin. Sense un equip complex, jo diria, crear un MOOC és una aventura que probablement no serà reeixida. Aleshores, una altra qüestió de la nostra experiència, però que probablement us afectarà a vosaltres si teniu ocasió de llançar-vos a fer un MOOC. Nosaltres partíem de cursos presencials ja, que després hem convertit a MOOC. Això vol dir fer tota una colla de transformacions, perquè estem ensenyant en un sistema que no té res a veure, que és totalment diferent. Nosaltres ja portàvem tota una trajectòria de molts anys ensenyant en cursos presencials en els professors de l'Autònoma què havien de tenir en compte, com ho havien de fer per fer les seves classes en anglès. I a partir d'aquí fem el salt a construir el nostre MOOC. Bé, en el nostre context tenim un altre element fonamental. La nostra universitat, no sé, per atzar probablement, o per una bona aposta estratègica, aconsegueix entrar a Coursera l'any 2013. Aquest fet, per nosaltres, és el que ens obre la porta a poder realment fer el nostre MOOC. Penseu que en aquell moment hi havia una trentena d'universitats només arreu del món. En aquell moment, 2013, s'hi van incorporar 30 universitats més i l'Autònoma va tenir la sort de ser-hi. En aquest moment, l'Autònoma ha desenvolupat ja tota una colla de MOOCs, en té 10 o 12 de fets, entre els quals ja hi ha el nostre. Bé, algú potser pot estar pensant, sense plataforma i sense una gran plataforma, és possible crear un MOOC, sí o no? Bé, la resposta és que sí, és a dir, va molt bé, lògicament, i les apostes universitàries són molt clares, és a dir, ens interessa ser a les grans plataformes per una qüestió de visibilitat, de màrqueting, lògicament, però, de fet, el MOOC és una filosofia més que un producte exactament. Aleshores, crear-te uns vídeos no són imprescindibles del tot, però el vídeo sol ser l'eina més útil per fer un MOOC. Crear-te uns vídeos, capgirar o invertir les teves classes i fer-ho això des d'una plataforma que pot ser un Moodle, per exemple, és possible. És a dir, tu pots crear un MOOC amb una eina que et permeti senzillament tenir uns espais de comunicació i allotjar uns vídeos que hagis elaborat i que siguin el contingut fonamental del curs. Per tant, la resposta seria aquesta. Pots fer un MOOC sense una gran plataforma. Evidentment, la repercussió és molt diferent de poder tenir la sort d'entrar en un espai d'aquests com Coursera. Bé, evidentment, sense recursos no hi ha MOOC. Nosaltres hem tingut el suport de la Generalitat de Catalunya amb una proposta específica per creació de MOOCs l'any 2013, en la qual vam tenir la sort de ser escollits entre un dels 14 projectes que va finançar la Generalitat. Penseu, llegia no fa gaires dies que un MOOC té un cost mitjà d'uns 30.000 euros. Aquest és el cost mitjà d'elaboració d'un MOOC. Probablement el nostre estem bastant per sobre, comptant totes les hores de dedicació de personal a elaborar-lo. Bé, algunes qüestions m'agradaria també comentar d'aquest pas a fer un MOOC, des d'un curs presencial, per exemple, com el nostre. Qüestions que caldria tenir en compte. Bé, primera pregunta, es poden fer MOOCs de llengua o no? Hi ha MOOCs de tot, sobretot de l'àmbit científic, més que d'altres coses. D'art, per exemple, és del que hi ha menys, és a dir, les disciplines n'hi ha que estan més representades que d'altres, però és cert que de MOOCs de llengua n'hi ha i se'n comença a parlar, a més. Ja hi ha publicacions específiques, ja tenen un nom específic, a les xarxes es parla dels LMOOCs, és a dir, podríem fer la cerca a internet, com sempre trobar ja molta bibliografia sobre això. Ja hi ha explicacions sobre quines característiques concretes ha de tenir un MOOC de llengua. En realitat, si mirem a les plataformes,
com Coursera, per exemple, ja comencem a trobar, fa anys no hi era això, una categoria explícita en els cercadors de les plataformes d'aprenentatge de llengües, Language Learning, ja es comença a trobar i a dintre hi ha tot un gavadal d'informació i de cursos diversos. El trobaríem, per exemple, aquí també el nostre. Una pregunta que ens podríem fer és, bé, molt bé, com està afavorint això les llengües que no són l'anglès, que no són el xinès, que no són l'espanyol? L'estratègia MOOC està afavorint el multilingüisme, sí o no? La resposta és que no. Si mirem, si quantifiquem els MOOCs que hi ha en aquestes grans plataformes d'abast mundial, per exemple, poso un cas de Coursera. A Coursera en aquest moment hi ha 80 cursos d'anglès, entre els quals hi ha també el nostre, fet des de Catalunya. Hi ha 80 cursos d'anglès. Hi ha 40 cursos més d'altres llengües, però 20 dels quals són xinès. Bé, i aleshores hi ha una llarga cua d'altres llengües, el coreà, el brasiler, d'altres, el portuguès del Brasil, però en realitat no està representant Coursera una obertura clara cap al multilingüisme. De tota manera, malgrat això, jo penso que ens està oferint una possibilitat als MOOC d'entrar-hi amb les nostres llengües. Està oferint aquesta possibilitat. Per exemple, i en tenim exemples també d'això, el Frisó, per exemple, té presència en una plataforma com FutureLearn, que és una plataforma del Regne Unit, amb un curs com el que esteu veient, que podeu consultar. D'altra banda, la llengua de signes catalana té presència en la mateixa plataforma MOOC amb un curs creat per la Universitat Pompeu Fabra, per exemple. Fixeu, per tant, que llengües més minoritàries tenen algun tipus de possibilitat en aquests espais que són grans aparadors, al capdavall que ens donen una possibilitat. O metodologies, la intercomprensió entre llengües romàniques, en la qual creiem molts de nosaltres probablement, té presència també, hi ha un MOOC actualment, o un CLOM, que diuen en francès, té presència a la xarxa, avançat per un públic jove. O, d'altra banda, el català, no ens n'oblidem, també ja comença a tenir uns quants MOOCs i presència en algunes plataformes. Per exemple, des del País Valencià ja hi ha cursos, des de fa un temps ja, de nivell de suficiència C1 i de nivell superior C2, elaborats amb un gavadal de vídeos a disposició de qualsevol persona que vulgui formar-se, en una plataforma pròpia de la Politècnica, de la Universitat Politècnica del País Valencià. Per tant, bé, el català hi pot tenir presència, altres llengües minoritàries, o la llengua de signes, per exemple, també. Per tant, és un territori a explorar, en el qual penso que val la pena posar-hi un peu. Bé, la presència de l'anglès és aclaparadora, he agafat una plataforma, no Coursera, però la llengua vehicular dels MOOCs és l'anglès en un 90% aproximadament, i en segon lloc, bé, veiem el xinès i alguna altra llengua, l'espanyol, i després no gaires llengües més, i potser aquesta és la mala notícia, no? És a dir, ens agradaria veure MOOCs en moltes altres llengües, i la llista és molt reduïda si tenim en compte les llengües, la diversitat lingüística arreu. Bé, quan transformem un curs presencial en un MOOC, presencial i local, quines qüestions hem de tenir en compte? No són trivials, i això nosaltres ens hem topat amb això. És a dir, ens hem d'adaptar, hem de fer una colla de canvis. En primer lloc, pensar que aquestes plataformes tenen unes característiques molt concretes, són bastant similars totes elles. Si no sabíem fer vídeos, ens hem de llançar a fer-ne. El nostre MOOC en conté uns 45, que ens han generat un temps important de guionatge i de realització d'aquest material. Per tant, primer, encaixar amb els mitjans que tenen aquestes plataformes. En segon lloc, començar a fer un tipus de coses en les quals no creiem pedagògicament, però els MOOC van per aquí. Els MOOC són molt controvertits, tenen pros i contres, estan molt discutits. La pedagogia a vegades acaba sent molt conductista, i ja l'havíem superat, aquest tipus de pedagogia. Hem de fer qüestionaris, tot sovint. És la manera d'avaluar ben sovint els nostres aprenents dintre dels MOOC. Uns qüestionaris que des del nostre punt de vista no són rics pedagògicament. Altres coses que hem de fer, començar a imaginar espais de fòrum, per exemple, en els quals els estudiants es trobaran i podran debatre. Imaginar aquests espais, o oferir-los, si més no, perquè els estudiants els articulin. Bé, això ho hem fet en el nostre MOOC, per exemple.
carregar-se de paciència. També s'ha de fer això quan et llances a fer un MOOC. La plataforma Coursera, en el període en què nosaltres hem estat treballant des de bon començament, ha fet 3 canvis que ens han obligat a anar-nos reorientant. Primer, van oferint els cursos d'una manera determinada, amb moment d'arrencada i moment de final. I vam llançar el nostre curs, això, de febrer a març de 2015. Després van decidir que el deixaven obert sempre, cosa que ens va representar una altra modificació. Després encara van decidir engegar sessions periòdiques en les quals la gent s'hi podia anar incorporant. Un tercer canvi. Aquest és el model actual. És a dir, hi ha tota una colla de sessions que van començant més o menys una vegada cada mes. Tu et pots afegir en el curs sempre lliurement, fora que vulguis certificat, que aleshores hauràs de pagar, pots afegir lliurement en el curs en el moment que vulguis, però depèn del moment en què t'inscriguis. En realitat ja tens accés a tot el curs, et pots incorporar o que has d'esperar que arrenqui la cohort, que diuen ells, la sessió següent. D'acord? Bé, aprofito per dir-vos que si us apunteu avui, encara us podríeu afegir, si us interessa mirar una mica i descarregar-vos els vídeos, encara us podríeu afegir en aquesta sessió que va començar el 27 de febrer i tenir tots els materials i veure'ls de cop, avui, si no caldrà esperar 3 setmanes. D'acord? Aquesta és la qüestió. D'altra banda, una altra qüestió molt important. No és igual parlar amb un professor de l'Autònoma i dir-li com has de fer les teves classes en anglès, quins consells et donem, que adreçar-se a una audiència global, mundial, d'alguna forma, on, lògicament, hi haurà unes situacions diversíssimes. Aquí cal desenvolupar un discurs molt prudent, intentant tenir cura de totes les qüestions culturals i totes les diferències. Penseu que en la nostra experiència amb MOOC és aquesta. Al principi hem tingut gent d'uns 200 països que ha visitat el nostre curs, 184 a l'inici. D'entrada teníem sobretot gent d'Europa, després d'Europa, de l'Àsia a continuació, després, ara 2017, són dades molt recents, sobretot tenim gent de Sud-amèrica formant-se en el nostre MOOC, després Àsia, Europa ha baixat molt, Brasil seria el país que, on hi ha usuaris que ens estan visitant amb més freqüència. Llavors, una altra qüestió, estem parlant de CLIL, o d'integració de llengua i continguts a la universitat, d'aquest corrent que en l'àmbit universitari s'anomena EMI o English Medium Instruction. No és igual aplicar l'English Medium Instruction a Catalunya, on hi ha una situació lingüística determinada, que a Israel, on hi ha una situació lingüística determinada, on els nens pugen amb el CLIL de les escoles d'una forma molt sistemàtica, per exemple, que a Indonèsia, que a altres llocs. És a dir, no ens podem posar davant d'una audiència global amb un discurs que no tingui cura d'aquesta globalitat. Aquest és un dels grans reptes, jo penso. És a dir, si volem ensenyar les nostres llengües en MOOCs, hem de, com a mínim, intentar informar-nos i ser prudents respecte als missatges que donem. I encara un altre pas, que és sobretot recollir les opinions de la gent i fer créixer l'experiència a partir de les experiències de cada lloc. No donar un discurs enllaunat. Aquest és un dels problemes dels MOOC. S'ha parlat molt sovint de la McDonaldització dels MOOC, és a dir que al capdavall són una forma de colonització, sobretot americana. Els MOOCs neixen a Amèrica i difonen uns discursos que aclaparen la resta del món absolutament amb un centre etnocèntric al capdavall. Cal tenir moltíssima cura perquè el MOOC estigui obert a la diversitat que té al davant, davant la qual s'enfoca. Bé, una altra decisió que hem de prendre. Quin tipus de MOOC farem? Molt lligada amb això que acabo de dir. Hi ha 2 tipus de MOOCs, els que s'anomenen els XMOOC, que són els MOOCs basats en continguts, bàsicament, és a dir, tu tens un repositori de vídeos i la gent els consumeix, o uns altres que són els MOOCs connectivistes. Evidentment ens interessa un MOOC connectivista, és a dir, ens interessa aprofitar la presència de la gent, les connexions de la gent, la generació de coneixement de la gent que hem tingut la sort de plegar en la plataforma i que el coneixement estigui per crear, pràcticament. Nosaltres donem uns inputs perquè aquest coneixement es creï. XMOOC o CMOOC, MOOC de continguts o MOOC connectivista, doncs home, ens interessa un MOOC connectivista. En aquest sentit, per exemple, nosaltres en el MOOC vam generar diversos espais propiciant
que es trobessin professors universitaris d'arreu del món que compartien la mateixa matèria o que eren de la mateixa àrea disciplinària. Persones de l'àmbit de la biologia, persones de l'àmbit de la matemàtica, que poguessin trobar-se i compartir les seves inquietuds o el seu aprenentatge. Aquesta és la qüestió. Bé, i d'altra banda, molt ràpidament, i deixarem un espai per les preguntes, quines característiques té el nostre MOOC? Doncs, bé, té vídeos, lògicament, de mena diversa. Ja des d'un vídeo promocional, si voleu crear un MOOC, haureu de fer un vídeo promocional, serà el primer que haureu de fer, que és el que mostren les plataformes de seguida. Si voleu demanar un ajut per crear un MOOC, probablement en les condicions de l'ajut hi haurà que ja presenteu el vostre vídeo promocional. Si hi ha temps el mostrarem. Bé, i després, doncs, com veurem, tenim molts vídeos més. En el nostre cas, característiques, a qui ens adreçàvem? Ens adreçàvem a aquest públic que esteu veient en pantalla, en aquest professor universitari, que ja té un nivell alt d'anglès. Bé, tenint en compte, però, que en els MOOCs s'hi pot apuntar qualsevol persona, que no hi ha requisit. Aquesta és una de les característiques bàsiques dels MOOC. No hi ha un requisit d'entrada, per bé que pots dir més o menys quin tipus de públic esperes. Nosaltres tenim normalment només un 30% o menys d'alumnes que són el nostre públic objectiu, el professorat universitari. Només un 30%, encara menys fins i tot. Gent que ha tingut... Bé, no ens hem d'embriagar amb les xifres, però són molt elevades, d'acord? Milers de persones, visitants, inscrits, actius, no tants actius, d'acord? Tampoc no ens hem de descoratjar pel fet que en els nostres MOOCs hi hagi molt de moviment de milers o desenes de milers de persones i en realitat al final hi hagi molt abandonament. L'abandonament és una característica típica dels MOOC. Més d'un 90% d'aquests usuaris que estem mirant finalment acaben abandonant o no entrant fins i tot en el curs. Hi ha altres paràmetres d'anàlisi, probablement. Bé, el nostre curs era així, si entreu el veureu. És un curs de 4 setmanes amb la següent càrrega de treball. Bé, 4 setmanes, més o menys calculem unes 20 hores globalment. I alguna altra característica del nostre MOOC, combinació d'aspectes de llengua amb aspectes metodològics, és un altre tret, d'acord amb el que recomanen els autors que han opinat sobre aquestes qüestions. Què hi trobarem en el nostre MOOC? I això potser ens pot donar idees també sobre el que hi podem posar. En el primer mòdul introductori, qüestions no estrictament lingüístiques, de l'estil de, per exemple, com venço els meus nervis si m'he de posar a fer una classe en anglès, qüestions vorejant a vegades els aspectes psicològics també, o quin nivell de llengua tinc, qüestions prèvies, en primer lloc. En segon lloc, en el segon mòdul ja entrem en matèria ensenyant a fer coses com les següents. Com es comença una classe, com s'acaba una classe, com es donen instruccions, com es formulen les preguntes, com es gestionen les preguntes, etc. És a dir, microfuncions pròpies de l'aula, que el nostre usuari volia saber o vol saber fer en anglès. Bé, i el tercer mòdul té unes característiques bastant similars. Com us deia, la matèria són els vídeos, per tant, ens hem de llançar a saber-ne fer i a fer-ho, si és possible, de qualitat, també. Llegia també no fa gaires dies que moltes vegades s'insisteix en els continguts dels MOOC, però que el 50% de la importància és en uns vídeos ben fets, que no siguin bustoparlants, una persona amb la seva cara parlant, no, que hi hagi, si és possible, moviment, que hi hagi alguns elements de joc, si és possible també, que siguin atractius. És bàsic, això. Per tant, tot el tema dels vídeos és fonamental. Vídeos de moltes menes. Vídeos que expliquen què passarà aquella setmana, vídeos més generals, o vídeos, com els que us comentava, com es tanca una classe en anglès. L'extensió dels vídeos és sempre limitada, recomana 3-5 minuts, no passar de 10 o 15 minuts. Bé, el consum de vídeos que hem tingut, aporto només alguna xifra, ha estat enorme.
I algú podria dir, home, la gent només en un mes es van descarregar 61.300 vídeos, perquè aquesta gent no han après. Bé, l'objectiu és posar els vídeos a disposició de la gent i que la gent en faci el que vulgui. Com si volen només entrar un segon, descarregar-se'ls tots 45 vídeos i tenir-los a l'ordinador i aprendre pel seu compte. Estem en uns altres paràmetres del que és l'aprenentatge. Per tant, l'ús dels vídeos massiu. La valoració dels vídeos més aviat alta s'ha anat mantenint al llarg de... No crec que sigui una característica del nostre MOOC, sinó en general, de tots els MOOC. La gent sol valorar positivament el contingut. Bé, d'altra banda, també té el nostre MOOC altres característiques. A més, aquest contingut videogràfic, aquests 40-45 vídeos, les activitats, com us deia, en forma de qüestionaris, conductistes, o les activitats col·lectives, col·laboratives, de participació en fòrums, i una altra qüestió, la realització d'un vídeo d'una classe. Estem parlant de professors que faran les classes en anglès, els demanem que s'enregistrin en un vídeo i que el pugin a la plataforma, i aleshores hi ha el sistema d'avaluació entre iguals. El sistema d'avaluació entre iguals, nosaltres, probablement pedagogs, ja hi creiem abans dels MOOC. Els MOOC no sé si hi creuen, però resol un enorme problema. L'enorme problema que el formador no hi és, o pràcticament no hi és, o no sap on posar-se, per gestionar milers de persones que es formen, i l'avaluació entre iguals no sé si hi creuen per pedagogia o senzillament fan de la necessitat virtut, però al capdavall diuen que sí, que funciona molt bé. Tècnicament funciona, és a dir, el teu enregistrament s'atorga a 3-4 persones que amb una rúbrica i amb un sistema, amb una cronologia molt complexa, perquè s'ha de fer a temps tot això, i amb una rúbrica d'avaluació que més o menys ajuda a avaluar, acaba donant una valoració. Acaba donant una valoració en la qual el formador no té cap intervenció, perquè no pot assessorar o mirar 20.000 vídeos, per exemple, com vam tenir nosaltres en la primera edició del curs. Al final, qui arriba? Molt poca gent, un 1%, un 2% completen el curs. No ens espanta, són molts també, és a dir, a la nostra primera edició van ser 300 dels 23.000 apuntats. Bé, van acabar, d'acord? Això són els MOOC, al capdavall. Entendre que hi ha unes xifres enormes, uns usos que no controlem i un final en què s'han format les persones que han volgut. Pel que fa a l'avaluació i la certificació, qüestionaris amb uns percentatges que tu determines i, en el nostre cas, aquesta activitat avaluada entre iguals és el sistema propi, són els sistemes que solen propiciar els MOOC, les diverses plataformes MOOC. Bé, i com us deia, obtenció de certificat, les universitats s'impliquen poquet, és a dir, surt el logo de l'Autònoma, però es queda clar sempre que això que arrenca de l'Autònoma o de la universitat que sigui, que no té traducció en crèdits. Els MOOC no han trobat encara un encaix adequat, neixen de les universitats, però no han trobat un encaix adequat entre les universitats, que els utilitzen al capdavall com a estratègia de visibilització i de màrqueting. Un MOOC a vegades és per vendre un màster o per vendre un curs de postgrau. Apareix en un aparador que et permet captar 100.000 persones que potser l'endemà tindràs apuntades en un curs que vols vendre. De moment, aquest és un dels contres dels MOOC, sobretot aquest sentit d'aparèixer en un aparador i de no tenir una vinculació encara forta amb el que seria la universitat. Permeteu-me dues idees finals i acabo, que no són una conclusió, seria això per mi. La nostra experiència amb la creació d'aquest curs MOOC de 3 anys i ara en la seva gestió, de fet és, com us deia, a Coursera, a l'abast de qualsevol usuari. Bé, ens fa concloure el següent. Jo diria que ens trobem davant d'un nou sistema de formació, un sistema molt controvertit, cada vegada més controvertit, que evolucionarà no sabem ben bé cap a on. És una de les branques de l'e-learning, que en els especialistes en l'e-learning els molesta fins i tot, perquè fa molts anys que treballen per la pedagogia en l'e-learning, i ara s'han trobat això que els ha aparegut, que des del punt de vista pedagògic o metodològic té moltes llacunes, d'acord? Bé, i que d'alguna forma ens obliga a mirar-nos l'aprenentatge d'una manera diferent. Jo penso que, malgrat els 1.000 problemes que presenta, té també aspectes positius. L'aprenent és qui governa,
tu t'inscrius, entres, consumeixes, et trobes amb altra gent o no. D'altra banda, pots aprendre des d'on vulguis, en ubiquitat, pots trobar-te amb altres persones a partir del MOOC, amb qui constituir comunitats d'aprenentatge, i aquest és el principal enriquiment que produeixen aquest tipus de cursos. Bé, augmenta la competència digital, la formació surt de les aules i ja era hora que els professors universitaris els pogués mirar per un forat. És a dir, si els teus vídeos estan penjats en un espai públic, en una plataforma pública, probablement la qualitat d'allò que tu fas i el teu contingut pot millorar, perquè pot ser vista i pot ser opinada, d'acord? Per tant, hi ha alguna cosa també de positiu en això. Bé, i d'altra banda, també us diria una cosa, si llanceu a fer un MOOC, penseu que hi ha uns beneficis interns per l'organització o les persones que es llancen a fer-los, uns beneficis en clau d'aprenentatge. És a dir, no sabíem potser fer vídeos, ara sí que en sabem. Hi ha uns beneficis de creixement de l'organització que es llança a utilitzar la tecnologia d'aquesta manera. Potser senzillament perquè podrà comprendre el pròxim esglaó tecnològic. Haurem sabut què és un MOOC, haurem sabut que funcionen o no, i podrem, per tant, imaginar com seran les noves formes cap a les quals evolucionaran els MOOC. Hi ha un creixement en l'organització segur. I bé, ara sí, per acabar de debò, si us voleu aproximar als MOOC, ja, si entreu a Google i poseu un MOOC, espanta la quantitat de milions de pàgines que hi ha. En tot cas, en un nivell informatiu, recomano molt, perquè són 2 pàgines, aquestes fitxes informatives sobre aspectes de tecnologia que proporciona una organització que es diu Educa-Use, que expliquen diversos conceptes clau de tecnologia, què són els MOOC, i després, si a algú li interessa molt de dir vull crear un MOOC de llengua i per tant vull saber com ha de ser un MOOC de llengua. Anem a la literatura que ja comença a aparèixer en relació amb aquestes qüestions. El llibre aquest, per exemple, sobre els MOOC de llengua. O d'altra banda, un parell de publicacions molt divulgatives sobre els MOOC que es troben a les llibreries. Aquest text d'Esteban Vázquez, Eloy López, José Luis Sarasola, l'expansió de coneixement obert dels MOOC, explica el fenomen d'una manera clara, penso, o aquest altre, si us interessa, que parteix de l'experiència d'una universitat de l'estat espanyol, de Granada, de com ha gestionat ells la qüestió dels MOOC. Són lectures possibles. La tercera, penso que si algú vol tenir una aproximació al que són els MOOC, la tercera que citava penso que potser és la més interessant. Bé, res més. Si us interessa inscriure-us en aquest MOOC, podeu fer-ho. Recordo, ara és el moment de fer-ho i encara podreu veure els materials que són vostres, estan a la vostra disposició. Us fareu el que vulgueu, d'acord? I bé, res més. Perdoneu que he anat una mica ràpid. Gràcies.